Acabem de veure tot un recull d'imatges del que està passant a Catalunya, d'informatius d'estrangers de la resta del món, i per entendre millor com ens veuen des de fora, avui hem convidat 4 periodistes estrangers. La Cristina Schreiber, a veure si dic bé els noms, porta anys informant per diversos mitjans alemanys i ha escrit el llibre Què en pensa Europa? Que sóc jo. Benvinguda, benvinguda. Sí, m'haureu d'ajudar una mica. L'Elena Marisol Brandolini, benvinguda, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ella escriu al diari Il Fatto Quotidiano. El Nico Salvado, benvingut. Ell és director d'Equinox, la ràdio francesa de Barcelona. Ens acompanya també el periodista colombià Santiago Giraldo. Moltíssimes gràcies per ser aquí. I l'Oriol de Balanzó. Hola, com estem? I al seu costat... Pilar Garrafelat. Pilar, molt bé. Moltíssimes gràcies a tots. No soc Oriol de Balanzó, corresponsals. que de fet treballa a prop d'aquí. Vull dir que no ets corresponsal de... Però ens ajudarà també a entendre les claus de com ho expliquen des de fora. Què tal, com esteu? Molt bé. Bé, sí? Després de tot el que s'ha viscut, vull dir, portem unes hores molt intenses. Vosaltres imagino que moltes hores treballant també com a periodistes, no? Com ho heu viscut? Bueno, es un momento muy difícil, muy vertiginoso, ¿no? Hay mucha información que sale en las últimas horas, con muchos actores que vienen interviniendo en diferentes ocasiones. Es realmente difícil poder informar en países que no entienden absolutamente lo que está pasando en Cataluña, qué es lo que está pasando, ¿no? Yo creo que es un asunto que les pasa a todos los corresponsales. Bueno, la gente pregunta, las familias preguntan, pero ¿qué es lo que está pasando? Si las imágenes que circulan por internet de los tanques entrando por la diagonal a veces son verdad o no. Clar, aquests muntatges fotogràfics que s'han d'explicar, no? Perquè des de fora imagino que hi ha preocupació. Hay mucha preocupación y es un asunto que está en la agenda de diferentes partes del mundo y creo que la labor, como decía tu compañero, es educar un poco. Yo creo que es muy importante. Vosaltres això ho esteu visquent com a periodistes. Els que vivim aquí ho estem vivint com una crisi, un col·lapse entre dos governs que no s'acaba... No és una crisi d'estat. Però com a periodistes esteu vivint un moment apassionant, o no? És molt apassionant estar aquí i veure tot això passant. A més, és una situació que ja s'estava desenvolupant i, de fet, la cobertura aquests dies també als mitjans estrangers ha canviat. Jo també ho noto, tant per la intensitat, estan preocupats amb el que està passant aquí i, a més, he vist un canvi, fins i tot a les grans cadenes alemanes on informo, que pregunten més per les causes, volen informar-se més a fons i també no entenen la reacció de l'Estat, que molts diaris consideren bastant desproporcionats. I què expliqueu des d'aquí? Doncs que... Ara ho veurem, ara analitzarem, la realitat. Jo crec que, justament, un dels grans reptes ha estat tots aquests anys la comunicació, d'explicar perquè a fora ho puguin entendre. I ha estat molt difícil perquè, com dius tu, hi ha molta preconcepció. Per exemple, a Alemanya tenim molt de respecte a la Constitució. Ens funciona molt bé la Constitució. Per tant, explicar que un constitucional diu que un referèndum és il·legal, primer és la predisposició i pensen que és justificat certes coses. Ara s'ha passat una línia vermella. Perquè vosaltres qui creieu que està aconseguint imposar el seu relat? El govern català o el govern espanyol? És a dir, de la premsa internacional hi ha la sensació que ni un ni l'altre... Abans que tot, jo crec que nosaltres ho vivim com a periodistes, però també com a persones que ens sentim implicats a la vida del que passa a Catalunya. Llavors ja posem passió també a les coses que fem i és molt interessant. Jo crec que pel que fa al meu país, Itàlia, jo crec que no hi ha una percepció molt clara del que està passant. Hi ha molta incredulitat, perquè efectivament és bastant increïble que al 2017, que a un país de la Unió Europea passi el que ha passat ahir. Portem dies que hi ha una vulneració dels drets i de les llibertats fonamentals en aquest país, però el que ha passat ahir realment és un passatge d'una línia vermella. I això comença a donar-se. Hi ha informació, hi ha molta informació aquests dies, que ja havia començat sobre el procés, el referèndum i tot. Ara hi ha molta més informació, però encara la percepció jo crec que no és completa. I jo crec que la nostra feina és això, explicar el que està passant. La comunicació potser que pel que fa a nosaltres
és millor segurament la del govern català, en el sentit que tenim una relació molt més fluida amb el govern català del que passa amb l'estat espanyol. En aquest sentit, llegia, no sé si vosaltres esteu d'acord, llegia un article que deia que d'alguna manera la comunicació, diguéssim, en aquest sentit política, amb els corresponsals internacionals, diguéssim que l'ha guanyat el govern català, perquè les agendes estan traduïdes en diferents idiomes, les entrevistes són molt accessibles al minut i en canvi el govern espanyol, crec recordar que deia l'article que havia fet un off the record, justament, no sé si algun de vosaltres vau estar a Moncloa en aquest off the record, i Nico, o sigui, els periodistes al final van acabar dient que per què es convocaven per aquest off the record, que va ser més aviat una classe d'història del govern espanyol, ¿no? És que el Nico fa estona que volia parlar. Sí, nosotros hacemos Equinox, la radio francesa de Barcelona, desde 6 años, y es verdad que desde 6 años tenemos contacto con el gobierno de la Generalitat, que todo el mundo casi habla francés, hemos tenido a Artur Mas, Puigdemont, el conseller Romeva, que todo el mundo habla francés. Ya no hay el problema de la lengua, que es muy importante. Y además es verdad que lo que decís es que el gobierno de la Generalitat contesta más y mejor que el Partido Popular, o Ciutadans, o los socialistas, que es un poco complicado. Contesten en francès també aquests partits polítics? El Partido Popular i Ciutadans? No. No passa res. No, però en canvi al govern català sí que us trobeu, no? Notes de premsa amb els vostres idiomes i traduïdes. A l'italià no. A l'italià no? Doncs reclameu. Però en aquest sentit creieu que el govern espanyol, ara que queden molt pocs dies de cara a aquest referèndum, s'està posant les piles i vol guanyar terreny de cara als periodistas internacionals? Dicen que sí, pero nosotros con Equinox, cuando intentamos tener una respuesta de un servicio de prensa del gobierno, del Partido Popular o de la delegación del gobierno del Partido Popular aquí, es súper diferente de la Generalitat. I com veieu el paper que està fent la premsa espanyola? Sí, m'ha agradat molt els 2 segons de silenci. Com tracten aquest tema? Podria contestar l'Oriol, però seria interessant escoltar-los amb ells? Jo crec que jo personalment veig una enorme diferència entre la premsa, com s'expliquen les coses a la premsa alemanya i a la premsa espanyola. Jo crec que, malauradament, els últims anys hem vist una deriva a una tendència política i els diaris i la premsa que és molt lamentable, que no podem ja utilitzar... Bueno, personalment jo ja no em fio gaire de la informació. Hi ha uns dos que penso que sí que informen bé, però en general hi ha hagut una deriva i realment és molt significatiu que tots posen el mateix el dia següent, el mateix relat, amb el mateix enfoc, encara que siguin suposament d'esquerra o suposament de dreta, i això ja és significatiu. El fet de ser premsa estrangera, creieu que la vostra opinió és bastant més objectiva que la premsa que ha sortit tant de Catalunya com de la resta d'Espanya? De fet, avui això que dius, vosaltres, és veritat, avui a Twitter i molta gent en aquest sentit deia això, diu, has de llegir la premsa estrangera per fer-te'n una idea del que està passant aquí, no? Sí, hay un punto importante aquí y es ver en ese mismo sentido de cómo comunican los diferentes gobiernos y es verdad, solamente hasta ayer vimos salir a Rajoy a hacer una declaración sobre lo que pasa en Cataluña. Ha tardado 5 años en posicionarse y por tanto hay un interés del gobierno de España de que este asunto catalán no trascienda y no llegue a las diferentes instancias de información en general, ¿no? Y en ese sentido, los diarios, yo creo que en este caso han adoptado un posicionamiento. Yo traigo a colación el caso de Colombia, que vimos un referéndum hace un par de meses, en donde había 2 choques muy parecidos a lo que puede pasar si no hay como un avance político de esta situación, y donde los medios de comunicación toman una posición única. I ahí no se mueven, i jo crec que això és terrible per la informació. Mira, és que tenim la portada del Der Spiegel, un dels diaris més importants, setmanaris, perdoneu. A Alemanya diversos mitjans han posicionat perquè la Unió Europea entri en joc. Creieu que ho farà? Ho pots comentar, sisplau? Una cosa és que diem als periodistes i que ara els diaris estan fent una certa pressió. Alemanya és un país important a la Unió Europea i l'opinió pública és important i estem en eleccions. Per tant, és significatiu que surten aquestes potades, fins i tot ha estat impotada. Ara, si la Unió Europea reacciona, és una altra cosa. Com a periodistes de diferents indrets d'Europa, creieu que finalment Europa es pronunciarà? És quasi l'única salida. Jo no sé si Europa es pronunciarà, però jo crec que seria indispensable que ho fessi, perquè em sembla que hi ha molta manipulació a la informació, a tota la informació espanyola hi ha molta, i el que arriba als països, a l'estranger, moltes vegades són les fonts de la informació espanyola. Llavors és difícil, després dir-la. La nostra feina és intentar portar la informació més objectiva, el que realment està passant, intentant que
far entendre el que diu el procés aquí, que la qüestió democràtica és la cosa principal i sobretot ara, que estem en una sort, com en un estat d'excepció, encara que temporari. I bueno, jo crec que és molt important que Europa es posicioni i espero que ho farà, perquè és un tema de democràcia. Nico, m'agradaria que veiessis aquest titular, que és el titular del diari Le Monde, que diu un cop d'estat al govern espanyol a Catalunya, del govern espanyol a Catalunya. ¿Qué opinas de cómo está actuando la prensa francesa? Muchas cosas. Los periodistas que escriben estos artículos de Le Monde o Le Figaro son corresponsales que viven aquí en Barcelona o en Madrid desde muchos años, entonces conocen muy bien la situación. Yo diría que no conozco ningún periodista francés que sea independentista. Lo siento, pero tú va a gustar. Tampoco no conozco ningún periodista francés que está en contra del derecho a decidir. Todo el mundo está a favor del derecho a decidir, es por eso podemos explicar este editorial del Mundo que siempre está a favor del derecho. ¿Y eso influye mucho en la sociedad francesa? El problema, creo que hablaremos después con esto, pero el Estado francés desde 30 años ha dicho que no existe Cataluña, que no existe el problema de Cataluña, siempre habla solamente del Estado español y no habla de Cataluña. Y creo que hay un tabú sobre la palabra Catalunya que nunca dicen... Aquest tabú seria perquè hi ha regions franceses que també demanen el mateix que està demanant Catalunya? Quizás. No, quizás no, vull dir, això existeix. No, lo que quería decir, para mí es una cosa que no entiendo muy bien, porque con Equinox hace 6 años que entrevistamos ministros de Asuntos Exteriores, cónsules, embajadores, siempre dicen la misma cosa, siempre dicen la misma frase, que es un problema interno a España. Ahora, es verdad que hay la parte de Cataluña de Francia, pero yo que no puedo entender es que el Estado francés es un Estado muy potente con sus asuntos exteriores. Nos recordamos de Gaulle con el Québec libre y ahora tenemos la impresión que el Ministerio de Asuntos Exteriores francés tiene miedo del asunto exteriores español, que és més débil que el francès. Deixeu-me posar aquesta imatge perquè ha corregut amb força i és la d'aquesta urna. A veure si la podem veure, companys. En aquest sentit, el que dèiem, no? Vull dir que encara es veu com a fora com un problema intern. Jo penso que això està canviant. Jo penso que justament aquests dies, des d'ahir, sobretot, això està canviant. I volia afegir també la cosa que Alemanya és la que menys s'entén, que tu pots estar a favor o no de la independència, tu pots pensar que és un referèndum il·legal o no il·legal, però que tothom és demòcrata i pensa que s'ha de dialogar. El nostre país està fonamentat sobre el diàleg. I això és el que més critica tota la premsa alemana, a Rajoy, al govern espanyol, aquest bloqueig. I això ara s'ha vist que fins i tot ho fan amb la policia i fan detencions i això sí que ha donat una imatge que ha fet reflexionar fins i tot a la premsa i les preguntes també ara van en aquesta direcció. El que ha passat ahir canvia l'escenari i això canvia també en part la percepció que hi ha fora. O sigui, no és total, però hi ha un canvi de la percepció. S'havia d'anar al límit per començar a donar-li una dimensió més internacional i que ocupés portades. Diguem que ara s'entén més que hi ha una responsabilitat gran del govern espanyol. I hi ha una responsabilitat negativa, òbviament, perquè el que ha passat és que no s'entén, no es pot entendre. Després, al meu país, a Itàlia, tenim un problema amb el terme i el concepte de nacionalisme, per raons històriques. Però jo crec que podem intentar que el discurs passi d'alguna forma, d'alguna manera, si parlem de democràcia. O sigui, si la qüestió ara és la democràcia central també per al 1 d'octubre, jo crec que podem fer-ho entendre. Però és que ara hi ha molta gent que s'ha apuntat, diguéssim, el que dèiem, ja no de la independència, sinó d'anar a votar, perquè s'han extralimitat drets bàsics.
és aquest el discurs de la premsa també internacional. Permeteu-me que anem un moment a una portada que m'agradaria que l'Oriol de Balanzó prengués partit. Això és la portada del National. Hi ha mitjans que directament prenen part. És el cas d'aquest diari escocès, el National. És diferent la reacció quan un país viu una situació similar a la d'aquí, no? Com a Escòcia. Sí, no, jo crec que de totes maneres és molt interessant l'aportació que fan els corresponsals, perquè ells, en països com França, com Itàlia, com Alemanya, abans parlàveu de la contextualització i la dificultat que hi ha per explicar. A veure, normalment la informació de Catalunya, i m'imagino que quan entres en un mitjà estranger, és en 30 segons expliquen què passa a Catalunya, i és una mica, ostres, és una mica com com es deia Sofia, de les xiques d'Oro, que per contextualitzar el dia deia Sicília, 1920, saps? Perquè ells venen parlant del terme nacionalista o nacionalisme, que és tabú a Itàlia, a Alemanya. Per què? Han passat una Segona Guerra Mundial. Nosaltres no l'hem passat. Què passa? A Catalunya l'independentisme creix quan deixa de ser nacionalista, quan passa a ser simplement un moviment, i també passa una mica a Escòcia, si vols, més cap a l'esquerra. Llavors, contextualitzar tot això és molt complicat, o sigui, tenen una feina molt difícil. No, però la facilitat que tenen a Escòcia per posar segons quins titulars, perquè entenen perfectament quin és el conflicte, perquè l'han viscut... O als països anglosaxons, o a França, fer un referèndum és normal. Dialogar entre dos governs que no estan en una cosa és normal. Llavors, el que passa una mica és que jo crec que hi ha una certa decepció. Europa pensava que Espanya era com ells. Sense anar més lluny, el National, que acabàvem de veure a la portada, ha fet un hashtag, que és Scotch for Catalonia, en què conviden a la gent a que es faci fotografies amb l'estelada i que les pengin a través de la compte de Twitter. Jo crec que el The National també està aprofitant aquesta onada perquè recordem que l'SNP està fent el ferment per demanar un segon referèndum a Escòcia i, per tant, un diari nacionalista tan de la corda, diguéssim, del Yes Scotland, aprofita una mica l'onada, com també la va aprofitar els partits independentistes catalans quan hi va haver el referèndum a Escòcia, per dir, a veure si aquesta onada ens toca una miqueta a nosaltres. Pilar, com ho veus, tot això, va? Bueno, jo crec que de cara a la premsa estrangera, i a més aquests dies col·laborava jo amb la Deutsche Welle, que és en castellà, té un canal en castellà també per Llatinoamèrica, i clar, també t'obliguen a posar-te a la pell d'algú que no... Clar, hi ha tantes coses que t'agradaria explicar, perquè en aquest moment, quan tu trobes tota l'efervescència, sí que et fies una mica això, de les imatges, de la policia entrant, o fins i tot les imatges negatives per l'independentisme de fa una setmana, que si al Parlament, diguem, consideren que es va extralimitar per aprovar la llei del referèndum, doncs són imatges que queden. Però, clar, hi ha una cosa, i fins i tot parlant amb algun amic alemany, que sense saber molt del tema et diuen però aquest és el problema, i per què no ho voteu? Dius, no, és que el problema és que no ho podem votar. El problema és que no... És més objectiva la premsa estrangera que la premsa d'aquí? Jo ho crec, és una pena. O sigui, jo a mi com a periodista, i us ho dic sincerament amb molta tristesa, a mi si em vinguessin i em diguessin a quina premsa estrangera t'agradaria treballar? Diria un munt d'exemples. A la premsa espanyola ho tinc molt complicat, i ja d'abans, Però creus que els seus problemes, els problemes que viuen als seus països, les seves nacions, es tracten de la mateixa manera que els problemes que es viuen fora dels seus països o les seves nacions? A Espanya es viu, sota el meu punt de vista, tots aquests problemes territorials es viuen com una guerra. I avui he vist un tuit que em semblava divertit i interessant, que deien, diu, todo sería tan fácil con diálogo, diu, però viven en 1898 ganando la guerra de Cuba. Hem anat 40 anys enrere? No 40 anys, és que molt més. Això de Manuel Rivas, vull dir que no seria un escriptor català, No, era Manuel Rivas, no me'n recordava de qui era, no? Doncs és això, o sigui, la qüestió és que aquí es tracta com si fos una guerra i llavors, i a les guerres, els mitjans són arma de propaganda. Aleshores, jo crec que no es veu de la mateixa manera, i la premsa espanyola, per exemple, ahir va trigar hores i hores en dir hi ha 5.000 paios a davant de la seu d'Economia protestant. Un periodista d'aquesta casa precisament va haver de fer un tuit dient, escolta, el Mundo i el País no estan informant sobre el que està passant a Barcelona. Només calia fer un repàs als canals de televisió. Teniu pensat que titularíeu demà en els vostres diaris, en els vostres mitjans? Teniu pensat algun titular? Un concepte que és molt important, que s'hauria de treballar aquests dies, i és una mica també la responsabilitat per explicar la realitat, és el pacifisme del moviment, perquè des de fora, la veritat, la gent està molt preocupada. Les preguntes que he rebut aquest matí de la cadena més gran, una de les més grans televisives alemana, va ser, hòstia, aquestes imatges de joves disposats a la violència. I havia de reconduir la conversació cap a una imatge molt diferent. I això és molt important
perquè... Un moment, no, perdona, ja acabo. Que es donen les coses a vegades molt per fets, perquè tu l'estàs vivint aquí i ens retroalimentem amb les pròpies imatges, però a fora, segons la imatge que arriba un missatge totalment diferent. Per tant, s'ha de tenir en compte una cosa que aquí és lògica, s'ha d'anar explicant. Però ha arribat el missatge, que és una mobilització molt pacífica. Molt pacífica, però... Només et reforço un argument molt ràpid. Ahir em van trucar precisament d'un diari francès per fer-me una petita entrevista i em van dir, escolta, tu aniràs a la manifestació? I vaig dir, sí. I diu, no tens por? I vaig dir, no, i anirem amb el meu fill d'1 any i mig. I la periodista, que no tenia cap referent ni contextualització, no ho entenia, diu, però, escolta, no tens por? I vaig dir, escolta, que som uns radicals i que hi ha violència als carrers. Es una suerte para España de tener un movimiento social como eso, que es súper pacífico. En Francia, si la Guardia... Para tomar un ejemplo, que no es realmente un ejemplo, pero si tomamos la Seine-Saint-Denis, que es un banlieue de Francia donde la gente no quiere el Estado, y rechaza el Estado, rechaza la policía, rechaza los servicios públicos, pero se hace con violencia, atacando la policía, intentando matar casi la gente, és increïble. Un momentet, que em diuen que anem a la portada del diari Clarín de l'Argentina, la tenim aquí, companys. Vosaltres creieu que a Sud-amèrica es viu la situació amb més preocupació? Hi ha un vincle diferent? ¿S'entén més o menys la situación de Cataluña? Es bastante difícil entenderlo. Lo hablábamos ahora de la contextualización previa. Tenemos sistemas políticos que son muy diferentes y entonces el concepto de partición de las autonomías, esto no pasa en América Latina. Hay un concepto de unidad nacional muy fuerte, muy parecido al sistema francés, ¿no? ¿Pero se entiende aquest conflicte? No se entiende. No se entiende. No se entiende. Yo creo que el asunto es este. Los medios de comunicación españoles lo comunican tan políticamente desviado que no se entiende. No hay una pedagogía sobre lo que está pasando, que es lo que realmente está detrás de todo el proceso català. Aquesta foto mateixa és la prova, no? Si veus aquesta foto i penses, això d'ahir va ser un desastre, parda, no? I en canvi aquesta foto la compartia la gent a WhatsApp, la del cotxe de la Guàrdia Civil, que veien conya de dir, mira què hem fet. Ahir el que s'hauria de dir és que ahir sonava l'Axambusto, mentre la gent sortia per aquí i sonava l'Ètica d'Arma. És a dir, ho dèiem abans amb la Pilar, en un moment tan dur, la gent gairebé feia una manifestació festiva. Fins i tot era incòmode a vegades, perquè dius, tenim 13 detinguts i estem ballant la Ricky Town. Sí. Vull dir que fins i tot està portant més enllà. Pero eso genera un simbolismo muy interesante que le da justamente apoyado al que es un movimiento absolutamente pacífico. Esto es muy llamativo. I això també ho farà molt difícil per la Unió Europea i per altres països de seguir ignorant-lo a la llarga, perquè si realment és pacífic o es manté pacífic, això és un missatge molt poderós, sobretot ara en un moment. Us han dit des de casa que aneu en compte, que vigileu? No, en cap moment. No, pero sí es muy importante, ahora que toca el caso latinoamericano, es justamente llamar al diálogo. Mi portada sería, por favor, dialoguemos. Exacto, jo me gustaría que hicierais ara un exercici allò de síntesi i em diguéssiu què és el que titularíeu, per explicar el que està passant aquí a Catalunya, sobretot després d'aquesta macrooperació policial d'ahir, aquestes detencions i aquest atac directe a les institucions de la Generalitat. ¿Qué es el que titularíeu cadascun de vosaltres? Sí, bueno, yo después, es que ayer cambió todo, ¿no? Como ya lo hemos dicho. Una cosa fue la votación en contra de la proposición no de ley de Ciudadanos que diera favorabilidad a las acciones del gobierno frente a Cataluña, que fue en contra, y aún así el gobierno de Mariano Rajoy hizo lo que hizo, ¿no? Però el titular quin seria? Quin seria? Va, ràpid, que així acabem amb aquesta ronda de tots. No sentíem un titular, És que és complicat, no? Sí, és complicat. Lo más fácil para que todo el mundo entienda, que Europa entiende, que su país entiende, lo título que yo quería sería Declaración Unilateral de Independencia. Y aquí la Unión Europea tendría que contestar, tendría que decir algo. No podríamos decir que es un asunto interno a España. Muy claro queda. Sí, jo estic d'acord, però faig una diferent proposta, que seria en Catalunya jugar la Unió Europea. Els catalans van endavant cap al 1 d'octubre per la democràcia. Això és el titular que posaria demà vostè, eh? Però després del que vam veure ahir. Després del que vam veure ahir. Gràcies. Jo ho tinc molt complicat, perquè clar, si és una cosa és cap a fora i una cosa és cap aquí, però sí, seria una mica això de que els catalans prioritzen, després de tot el que va passar ahir, arribar fins a l'1 d'octubre i trobar-hi urnes. Oriol, per acabar. Catalunya escull la democràcia. Molt bé, 1:42 de 8 de la tarda. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots.